realitzem el tradicional concert de festes majors d'aquí de l'Aldea. Sempre el fem en una... Bueno, mentida, sempre no, des de fa un any. El fem en una banda que ve a fer la primera part i res, donar continuïtat a la cultura i en aquest cas en el món de les bandes a les festes majors d'aquí de la nostra població. El repertori és variat, la banda Unió Artística de Sant Jaume d'Enveja ha preparat un repertori original per a banda, un pas doble, dues obres descriptives i acabarà amb un tema conegut per tothom, per la veu de Frank Sinatra, que és el New York, New York. I després continuarem la banda d'aquí, de l'Associació Musical Vergers Prats de l'Aldea, que han fet un repertori pensant en les danses, no? En allò que es pot ballar. Començarem amb un pas doble del compositor alicantí Òscar Navarro, que es diu La Font Negra, i continuarem amb dues obres del compositor mexicà Arturo Márquez, que són originals per a orquestra i han fet la transcripció per a banda, que és el Danzón número 2 i la Conga del Fuego. Avui iniciem els primers actes de la Festa Major.
Esta tarda amb les pubilles i els hereus del 2024 hem fet el tradicional repartiment de panoli, on també hem pogut participar el grup de jotes de l'aldea. Després han fet el descobriment de la placa del carrer Montse Rodríguez, un acte també que ha sigut molt, molt emotiu i ha vingut molta gent. I ara anem a fer el tradicional concert de la banda de festes, que és sempre tots els anys se fa, i també és un acte on s'hi participa molt, i demà ja continuem amb tots els actes de la Festa Major.